Sent el tacte de l'herba amb els peus. Escolta els cants dels ocells i la música en el paisatge. Nota el sol i l'aire a la pell que et nodreix. Això que sents és casa. Aquí, entre els arbres, aprenem i ens inspirem els uns als altres. Pirineus Creatius és una entitat que crea oportunitats d'aprenentatge on barregem molt l'art i la natura i fem formacions, fem també projectes internacionals i projectes comunitaris, tant espectacles com tallers i formacions internacionals. I l'Escola de Teatre de la Seu també va formar fa uns quants anys part de Pirineus Creatius i ara és un projecte independent que crea produccions teatrals i té un ventall molt ampli de tallers teatrals i continuem encara a fer coses junts per poder afavorir aquest ventall d'oportunitats que podem donar a les nostres comunitats locals. Fer activitats creatives al bosc és una mica estrany perquè estàs com rodejat de natura i estàs fent com activitats com alternatives, però et connecta molt amb la gent i amb el lloc. Jo crec que sí que és possible fusionar com la tecnologia, tot l'àmbit digital amb la natura, tot i que és com molt estrany perquè quan estàs en un entorn tan natural i de sobte estàs fent activitats amb mòbils o amb ordinadors és molt raro perquè no estem com acostumats, però està bé, és possible. Les fotos, les pel·lis passen a la natura també. So our full week of this exchange of the Hestia project culminated in a performance that encompassed everything we'd done throughout the week. So every aspect we tried to include, everything we loved doing, everything that kind of the project really focused in on, we brought it all together in a performance that we shared with some of the locals, friends and family. Para mí estar en la naturaleza y hacer cosas creativas es mucho sentir paz y que perteneces. Creatividad en todas partes, de las basas y los ríos. I llibertat també. Jo crec que la llibertat, o sigui, una llibertat que et dona a l'entorn, no t'ho dona quan estàs a la ciutat, vulguis o no, et carrega molt més que aquí. Take a deep breath in. Agafa l'aire. And hold. Reténlo 2 segundos. For 2 seconds. And exhale. I deixeu-lo anar. A mi compartir l'art a la natura o fer activitats em fa sentir molt plena, molt viva i molt connectada, tant amb la gent com amb la natura. A mi hi ha 2 coses que em venen a la ment, no? Una, la que em retorna a la infància, perquè jo vaig tenir la sort de poder jugar a la natura. I és el que trobo a faltar avui en dia, no? Que no surt de la natura, no es va a jugar, els nens tenen els seus dispositius electrònics, ja sigui les tablets, ja sigui un ordinador, el que sigui, i es perden això, no? Que és el que a mi em sap molt greu. I l'altra cosa, que quan hem entrat també, els adults també hem entrat a dintre d'aquest rol d'automatisme, no? De fer-ho tot automàtic i tal, no? Però sí que és cert que quan tu comparteixes, i a la natura precisament, sí que entres dintre del present, d'estar present, no? De gaudir-ho. Estàs fent alguna cosa nou, alguna que et posa en alerta, no? I bueno, és sensacional, no? Va molt bé, perquè a més els va bé, no estan acostumats tampoc. I és com un entorn al començament, és com una mica com un entorn hostil, i es torna amic, no? De dir, tot ens va en contra, al final tot ens acompanya. I clar, és aquesta connexió que amb el temps que es va perdent. I els que hem viscut a la natura, o hem viscut al camp, penso que ho reconnectem ràpid, no? Però ells, que no estan acostumats, és com un descobrir-ho. Nosaltres és un redescobriment i ells és un descobriment. És molt xulo, és molt xulo. I a més ben acompanyats, no? Que si vas acompanyat del pare i la mare, que pesats. Però, clar, fer-ho així amb un grup és superxulo, és molt bonic. I enjoy doing theatrical activities outside in the forest because I think it gives like a change of pace. I think being in nature and allowing us to hear the sounds of
like the water and the leaves blowing really does help bring like stuff together, you know. I'd say the same thing. I feel like the forest can bring people together, especially if you're walking in nature together. Oh yeah. And you know, on our final day here, we did the play, and we all talked in the forest with like people we didn't know. Yeah. Yeah. It really changed the way I viewed of everything, like to do with theatre. It felt so natural to do everything with everyone in a natural surrounding. It felt less strict and that there was less rules and stuff. It just matters on that you care about what you're doing and you care for the people you're performing to. And I think going back to this simplicity of just people connecting with each other and being there, present for each other's company, is what is so precious about coming to do this in nature, especially with young people. És una oportunitat que nosaltres hem d'explorar molt avui en dia perquè no hi hagi tanta distància entre natura i nosaltres. Nosaltres som natura. I l'art com a eina principal d'això jo crec que ens pot ajudar molt a reconnectar i crear els vincles molt profunds d'aquest sentit de pertinença. Crec que és molt important que nosaltres ho fem. Drames i conseqüències i felicitats. A les explicacions aquí sí, que ens ensenyin el seu cos i tal, i que vegi... Clàssics del Parc és un projecte que es fa des de fa uns anys, on es fa un clàssic, s'actua en un clàssic on es fa a l'aire lliure, en un parc o en una zona que no sigui tancada, no en un escenari. O sigui, perquè fas de llocs de la seu, que són, o sigui, llocs exteriors de la seu, doncs fas com, durant un temps els fas casa teva, diguem, perquè clar, et passes allà poder gairebé 5 dies de la setmana o 7. I és com, o sigui, jugues amb l'espai, jugues amb, jo què sé, amb tot lo del natural, tot, o sigui, tot el que té l'espai, doncs jugues amb tot això. Els actors professionals igual només actuen, els que són amateurs fan tot, fan d'allò, però és lo maco, vull dir, aquí està la gràcia, no? Que estàs des del principi fins al final. I una cosa que m'agradaria mencionar també, que he viscut amb molta intensitat amb Clàssics al Parc, és la forma aquesta amb la que tothom ens sentim útils en la nostra tasca en concret, saps? I com acabem entenent tots de la importància que té aquesta petita tasca com la que tindrà una altra petita tasca per treure el contingut total. I, hòstia, el poder ser observadors d'aquestes petites coses et fa que et fixis molt més en les altres coses, també, saps? Ho destaco com a molt important, això. Els últims anys ens hem proposat molt a fer experiments de com podem crear processos creatius utilitzant tecnologia també a l'espai natural, és a dir, com a la natura, utilitzant mòbils o altres dispositius, podem crear obres de teatre o altres tipus de creacions artístiques, tant amb joves com amb adults, i la veritat és que ha sigut tot una experiència de no saber com anirà, també amb molts prejudicis contra l'ús tecnològic, al mateix temps ja sabent que ara mateix no hi ha, diguem-ne, compte enrere amb tot el món digital amb el que vivim. I aprenent en com podem utilitzar nosaltres la tecnologia al nostre favor, que no ens governi, sinó que nosaltres podem treure-hi profit, vam pensar que seria una cosa molt interessant. Si en algun moment voleu crear algun taller digital, crec que el més important és saber identificar quina és l'essència del teatre, saber identificar per què els vostres alumnes, els vostres participants van a teatre i sobretot mantenir això. Si van a teatre perquè el que volen és estar junts, doncs intenteu
proposar eines, proposar exercicis que els permeti estar junts malgrat la distància. Si el que van a teatre és justament per deixar de pensar en els seus maldecaps a la feina, intenteu buscar exercicis que això ho respectin. Si aquesta essència queda respectada, al final els exercicis funcionaran, ja sigui en digital, ja sigui en videotrucada o ja sigui tallers pregravats.